Paso la paraula al doctor Josep Massot i Montaner, que ens parlarà, membre de l'Institut d'Estudis Catalans i president de la Secció Històrica i Ecològica, que ens parlarà del tema cap a la normalització lingüística. Bona tarda. Tal com ja avançàvem ahir, una de les realitzacions més importants de la Mancomunitat va ser, indubtablement, la normativització lingüística del català i la seva utilització com a llengua oficial. Aquest és el tema que ens correspon de tractar en una síntesi per força succinta i incompleta. Val a dir que la tasca de la Mancomunitat enllaça amb les transcendentals mesures preses des de la Diputació de Barcelona pel qui al cap d'uns quants anys seria promotor i primer president de la Mancomunitat, Enric Prat de la Riba. Prat no era un lingüista, sinó un jurista, però tenia un sentit polític que el dugué molt aviat a adonar-se del paper que els temes lingüístics i culturals tenien dins el seu concepte de nacionalitat catalana, expressat al llarg dels anys de moltes maneres. És ben significatiu en aquest aspecte que molt poc temps després de la seva mort, l'abril de 1918, les publicacions de la revista li recollissin un conjunt d'articles titulat «Per la llengua catalana», amb un pròleg de Jaume Bofill i Mates, escriptor i polític igualment molt interessat per les qüestions lingüístiques. En aquest pròleg, Bofill comparava d'una manera una mica críptica Prat de la Riba amb el bisbe de Vic, Josep Torres i Bages, i donava a entendre que així com Torres tornà a publicar la tradició catalana, el seu llibre més important, quan ja havia rebut la consagració episcopal, en Prat, citació textual, consentia de la presidència de la Diputació estant la reedició de la nacionalitat catalana, en la qual obra es pondera el fet de la llengua com una de les més pures característiques nacionals. Bofill assenyalava amb convicció que en Prat de la Riba, contemplatiu i dinàmic, qui tenia la sensació terral de Catalunya, no cal dir com sentia la nostra llengua amb la dolcesa intransigent de la pau casolana i devota, amb la frenada vehemència del polític, amb l'erudita convicció d'un provident magisteri, amb la sòbria degustació d'un home de lletres, i era amatent a vindicar-la quan l'escomesa o el vituperi punyien endins, i a tot hora, fins a les grans solemnitats, per ell sovint defugides, no planyia per honorar-la la seva col·laboració personal. Pel que fa a la llengua catalana, el pas més decisiu de Prat de la Riba va ser la creació de l'Institut d'Estudis Catalans, una institució moderna que s'allunyava especialment de les acadèmies tradicionals i que aspirava a afavorir la recerca feta des de Catalunya i a donar-li una projecció internacional, com deixava clar el dictamen Acord de Constitució de l'Institut el 1907, el qual preveia la constitució de quatre seccions: la d'Història, la d'Arqueologia, la de Literatura i la de Dret. A l'hora de la veritat, es tractava d'una única secció, la que ara coneixem amb el nom d'Històrico-Arqueològica, que ben aviat va ser completada com convenia amb altres dues seccions essencials per a la cultura catalana, la filològica i la de ciències. En efecte, el gener de 1910, el discurs que pronuncia amb motiu de la seva reelecció com a president de la Diputació de Barcelona, Prat de la Riba va anunciar que desitjava completar una altra de les iniciatives del bienni anterior, l'Institut d'Estudis Catalans. I deia textualment: a part del valor objectiu dels treballs de l'Institut, que versen sobre elements substancials de la personalitat catalana, això és, sobre l'art, la llengua,
Fixeu-vos que ara ja diu la llengua abans de la Constitució de la Filològica. La història de Catalunya, l'obra de l'Institut, és transcendental des d'un altre punt de vista patriòtic. Tots avui estem convençuts que la instauració dels Jocs Florals és el punt de partida d'un període de restauració, de renovació, de redempció interior de la llengua catalana. Doncs jo, Prat, estic fermament convençut que la creació de l'Institut d'Estudis Catalans assenyala el començament d'un altre període, el d'internacionalització de la llengua catalana, el de la consagració de la llengua catalana com a instrument de canvi en la vida científica universal. Conscient de la necessitat d'enfortir aquesta acció, es proposava de completar-la fent que al costat de les seccions històrica i arqueològica ocupi el seu lloc d'honor la secció de ciències. Així, contribuirem al mateix temps d'una manera positiva a deslliurar-nos de la tutela estrangera, a no ser ja més exclusivament, com ho som ara, importadors de la ciència, que fan altres pobles, sinó creadors de la ciència. I la ciència veu saber prou que és honor, és riquesa, és superioritat i predomini pels pobles. El 29 de novembre del mateix any 1910, en una memòria adreçada a la Diputació, Prat reprenia aquestes reflexions i recordava que en aquell moment l'Institut és històric i arqueològic. Les seccions literària i jurídica són, en realitat, d'història del dret i de la llengua i la literatura. Així, la institució té una unitat perfecta i havia aconseguit ingressar en el cercle internacional de les grans institucions culturals, en què no donen entrada generalment, sinó als organismes científics de les capitals de l'Estat. Convenia fer un segon pas i completar l'Institut amb les seccions científiques, és a dir, les naturals, les físico-químiques i matemàtiques, les biològiques i antropològiques, les sociològiques. Totes aquestes seccions, publicant en llengua catalana els seus estudis i aixecant-la així a instrument de canvi científic internacional, contribueixen vigorosament a la dignificació de la nostra llengua. Però la seva missió característica és la investigació científica, no el conreu, l'estudi de l'idioma. Tot això ho deia el mateix Prat. Per aquest motiu, al costat de la secció històrica arqueològica ja existent i de la secció de ciències, hauria de constituir-se la secció filològica, és a dir, l'Acadèmia de la Llengua Catalana, que es deia així en aquell moment. Els catalans que han fet de l'estudi d'aquesta llengua el centre de totes les seves activitats s'unirien als poetes i prosadors que amb la seva producció literària l'han refeta i salvada. La seva missió seria fer el diccionari de la nostra llengua, magna empresa en què trobarien la col·laboració entusiasta, amorosa, de tots els catalans per inventariar la llengua, de les altres seccions de l'Institut per definicions, descripcions, història dels mots, gravats, etc., i on podrien els nostres pensionats d'Alemanya, eren tres joves que en aquell moment la Diputació havia enviat a estudiar a Alemanya, doncs podrien auxiliars indicats d'aquesta empresa demostrar que han sabut correspondre als propòsits de la Diputació d'iniciar-los en tots els avenços de la tècnica filològica. Ben aviat, l'abril de 1911, Prat de la Riba adreçà una altra memòria al Departament Central de la Diputació referent a la creació de dues noves seccions de l'Institut, en la qual deixava molt clar què era el que esperava de la nova secció filològica que proposava d'afegir a la història arqueològica de l'Institut al costat de la també nova secció de ciències. I explicava que la situació de la llengua catalana no té paritat amb la de les altres llengües. Les dels pobles que han viscut normalment sense solució de continuïtat en l'evolució de tots els elements de la seva personalitat
amb acadèmies o sense acadèmies, han estat sempre estudiades i treballades. I la funció d'aquestes institucions col·lectives és naturalment molt simplificada, molt fàcil i senzilla, a part de menys necessària i urgent. Des de la seva manera de veure, que corresponia al que en aquell moment es pensava del període anomenat de decadència, Catalunya havia estat 4 segles sense conrear el seu idioma, i aquest idioma no ha pogut aprofitar, com els seus germans neollatins, en entrar en l'adolescència la gimnàstica incomparable del Renaixement clàssic, sinó que restava isolat, reclòs, com empresonat, lluny dels corrents i les preocupacions i els treballs del món, sense poetes i literats que el polissin i embellissin, sense oradors i polítics i estadistes que l'usessin, sense savis i investigadors que l'augmentessin, sense multituds que sempre i en tots els actes i en tot el viure se'n servissin. En conseqüència, la necessitat d'aquest altíssim instrument de renovació és imponderable i la urgència d'instituir-lo d'una evidència irresistible. Amb una clarividència admirable, en un temps en què estava sota la influència del promotor de l'obra del diccionari, mossèn Antoni Maria Alcover, amic i defensor del dialectalisme i d'un cert arcaïsme, i en què tenia lluny Pompeu Fabra, tant perquè era Bilbao com perquè no s'acabava de fiar de les seves propostes massa agosarades, Prat de la Riba posa en relleu que els pobles que s'han desenrotllat normalment i sense interrupcions violentes, per la tradició dels grans escriptors de totes les comarques i la cooperació de tots els elements de la vida col·lectiva, especialment dels organismes de l'Estat, s'ha format un tipus de llenguatge escrit, la llengua literària, que ha donat un centre d'unitat a l'idioma i el guarda de caure en el perill gravíssim de l'anarquia dialectal. En els pobles espiritualment colgats per un cataclisme històric durant segles, com Catalunya, en tornar a la vida no hi ha cap centre de cohesió. L'anarquia és completa. No hi ha tradició literària. No hi ha coneixement dels grans mestres passats. No hi ha coneixement total de totes les formes comarcals o regionals de l'idioma. No hi ha una llengua literària a continuar. Hi ha tantes llengües escrites com escriptors, tantes com comarques o regions. I, naturalment, no hi ha tampoc gramàtica, sinó gramàtiques. No hi ha ortografia, sinó ortografies. I les col·leccions de paraules que s'estampen no són pas l'inventari de la llengua, no són pròpiament diccionaris, sinó llistes de mots més o menys útils com a treball preparatori. Atès que el català va interrompre la seva normal evolució, en reprendre-la ara, modernament, el treball o esforç a esmerçar-hi ha de ser més intens, més formidable, perquè hem de guanyar el temps perdut i hem de remoure obstacles també formidables. I aquesta mateixa situació, que la posa en condicions d'inferioritat en la lluita o concurrència amb els altres idiomes, fa més necessària, més indispensable per ella, la possessió de tots els instruments de perfecció, de tots els mitjans d'enfortiment i expansió que cabalment, per aquestes raons del seu procés històric, ella no posseeix, i tenen, en canvi, al seu servei les altres llengües llatines. Per tot això, calia la creació d'una secció filològica a l'Institut, la missió primordial de la qual és descobrir i formular les lleis gramaticals del nostre idioma, escatir i fixar les seves formes lingüístiques, ortogràfiques, inventariar el lèxic català totalment, integralment, en filiació etimològica, en notació fonètica, en totes les varietats dialectals, en l'evolució històrica dels mots, en l'àrea geogràfica de cada un, amb l'expressió gràfica de totes les coses que cada paraula ha representat o representa, amb la seva definició científica. En aquest camp de l'estudi científic del català
havien de ser usats per aquest institut tots els mitjans adequats, investigacions històriques, investigacions geogràfiques, excursions, estudis fonètics, estudis comparatius, consultes, informacions públiques, concursos, organització de la col·laboració en totes les terres de llengua catalana, des de Perpinyà a Elx i des de Fraga d'Aragó a l'Alguer de Cerdanya. Cooperació d'elements locals en els diferents ordres de l'activitat social, discussions amb l'Institut d'Estudis Catalans en ple, publicació de textos i de qüestionaris, d'instruccions per als cooperadors d'estudis parcials o fragmentaris. La secció filològica havia de tenir també una altra missió o funció molt necessària per la situació especial de la nostra llengua, la d'estimular o fomentar la restauració, això és, l'enfortiment, l'expansió de la llengua catalana. Funció aquesta, certament circumstancial, però que per molts i molts anys serà indispensable. Les vicissituds polítiques dels pobles transcendeixen a la vida de les llengües que parlen. Les de la nostra història han desarticulat l'idioma català fins al punt de fer creure que són llengües diferents les que s'usen a València, al Rosselló i a Mallorca, que el català és només el llenguatge de l'antic Principat de Catalunya. Tot això ho deia en Prat de la Riba. Igualment, es tractava de la incorporació de la cultura universal al català, promovent traduccions de totes les obres clàssiques de les llengües sàvies i de les llengües cultes, amb la finalitat d'aconseguir lèxic i formes d'expressió per totes les disciplines humanes, científiques o tècniques, abstractes o pràctiques. Alhora, calia preparar gramàtiques i diccionaris per als homes d'altres llenguatges i publicacions pedagògiques en què es formen els enteniments de la massa, de la generalitat. D'acord amb aquestes directrius, la Diputació de Barcelona aprovà l'ampliació de l'Institut el 28 de març de 1911. I tot seguit, Prat de la Riba mirà de posar en marxa la nova secció filològica per la qual havia escollit lingüistes, escriptors i traductors que poguessin tirar endavant les propostes expressades en la memòria que acabem de resumir. El 9 de maig de 1911 va tenir lloc, per convocatòria i sota la presidència del senyor president de l'excel·lentíssima Diputació Provincial de Barcelona, és a dir, Prat, la sessió inaugural de la secció filològica de la llengua catalana. Està escrita així a l'acta, escrita pel Josep Carné, a la qual assistiren només Àngel Guimerà, algú ha dit que no hi va assistir mai, almenys aquesta primera vegada hi va assistir, Frederic Clascà, Lluís Segalà i Josep Carné. Segons l'acte que ens n'ha arribat, Prat de la Riba comunicà als presents el desig de l'expansió del nostre idioma i organització dels seus estudis que mogué la il·lustre corporació de la seva presidència a la fundació del nostre Institut Filològic de la Llengua Catalana, compost ordenadament de laboradors tècnics i artístics de l'idioma que en cordial col·laboració es dedicaran a l'estudi científic del català, a l'aportació a la nostra parla de les grans obres de la literatura i edició de llibres pedagògics. No és estrany que una de les primeres tasques encomanades a la secció filològica fos la preparació d'unes normes ortogràfiques que permetessin superar l'anarquia existent i aconseguir, a partir d'aleshores, un dels objectius primordials de la normativització lingüística desitjada per Prat de la Riba. El 1911 mateix, mossèn Alcover, en una crònica de les activitats de la secció filològica que presidia des del començament, va explicar que per iniciativa de la secció de Ciències, totes les seccions de l'Institut s'havien posat d'acord a redactar unes normes ortogràfiques provisionals de les quals Alcover mateix feu un primer esborrany ampliat per Pompeu Fabra. Aquesta afirmació alcoveriana ha estat recollida per tots els que poc o molt s'han ocupat de les famoses normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans, fins que no fa gaire
Mila Sagarra va poder consultar la paperassa referent a aquestes normes conservada a l'arxiu de l'Institut i va adonar-se que en realitat, com és lògic, la iniciativa procedia de la secció filològica i no de la de ciències. De fet, mossèn Alcover mateix, el seu primer manifest contra l'Institut, signat el 1918, ja donava una versió més correcta de l'origen de les normes. Tot d'una que es constituïa la secció filològica, trobaren els companys que calia fer un sistema ortogràfic per a les publicacions de l'Institut. Jo els desafio avinent que això duria molts disgusts i poc profit pràctic. Els altres cregueren que no seria així i posaren fil a l'agulla per engarbullar el sistema ortogràfic. Una mica més endavant, el mateix manifest, el Cuvé insisteix que l'Institut havia fetes les normes no com un sistema ortogràfic que proposàs a tothom, sinó per les seves pròpies publicacions. De fet, la documentació disponible a l'arxiu de l'Institut permet matisar aquestes afirmacions. L'acte de la sessió de la filològica del 10 de juny de 1911, presidida en absència del Cuvé per Lluís Segalà, vicepresident, assenyala amb tota claredat. S'acorda que tantost sigui arribat de Bilbao amb Pompeu Fabra, es passi una comunicació a cada una de les dues seccions, històrico-arqueològica i de ciències, demanant que designin comissionats per estudiar amb aquesta secció les normes de gramàtica catalana que adoptarà l'Institut d'Estudis Catalans, començant per les ortogràfiques. I al cap d'un mes, en la sessió de la filològica del 7 de juliol, Pompeu Fabra, que cap cop hi exerceix de president en funcions, després de saludar sus companys, dona la paraula al secretari, Carné, que llegeix un borrador de comunicació a les seccions històrico-arqueològica i de ciències. Fou acceptat i remeses tot seguit les dites comunicacions. No es tractava, doncs, de cap manera de formular normes provisionals, com deia mossèn Alcover, ni de limitar-les a les publicacions de l'Institut, sinó que el projecte, probablement inspirat per Prat de la Riba, anava molt més enllà. Començar per la redacció d'unes normes ortogràfiques i continuar amb les normes de gramàtica catalana que adoptarà l'Institut d'Estudis Catalans. Aquest propòsit és clarament formulat a l'acte de la reunió de la ponència de normes ortogràfiques i gramaticals que es reuní el 21 de juliol de 1911, amb assistència d'Antoni Rubió i Lluc, president de l'Institut, Antoni Maria Alcover, president de la secció filològica, i altres membres de l'Institut. Ja abans, a la sessió de la filològica del 18 de juliol de 1911, presidida per Prat de la Riba mateix, a la qual tampoc no va assistir mossèn Alcover, Carné havia donat compte d'haver nomenat les seccions històrica-arqueològica i de ciències llurs representants per estudiar les normes ortogràfiques per les quals té de regir-se l'Institut d'Estudis Catalans i se'ls convocava pel divendres vinent perquè, acabada la nostra sessió, la de la filològica, comencin amb nosaltres la tasca. Se presentarà a la reunió un qüestionari redactat pel senyor president del nostre institut, és a dir, mossèn Alcover, i augmentat per en Pompeu Fabra. El procés de redacció de les normes ortogràfiques, que acabaren sent signades per gairebé tots els membres de l'institut el 24 de gener de 1913, va ser llarg i complicat, i no em correspon ara d'explicar-lo en detall. Ja ho ha fet d'una manera gairebé exhaustiva i en diversos treballs complementaris, Mila Sagarra. Voldria recordar només alguns punts de les discussions que mostren la diversitat de postures enfrontades i la dificultat de trobar solucions de consens acceptables per tothom. A la tercera sessió general de la ponència de normes ortogràfiques, l'octubre de 1911, a la qual va assistir aquesta vegada sí mossèn Alcover, el president de torn de l'Institut, en aquell moment Miquel Àngel Fargas, de la secció de Ciències, va manifestar els diversos objectius que han fet necessària la convocatòria de la present sessió,
sent l'un dels més urgents entre ells, conèixer l'estat dels treballs de la comissió que va ser nomenada el juliol anterior per dur a terme la tasca d'unificació i depuració en l'ortografia del català. El secretari, Eugeni d'Ors, també de la sessió de Ciències, va recollir les paraules de Fargas i manifestar que, havent-se d'emprendre en plaç brevíssim per l'Institut de Ciències la publicació en fascicles periòdics de la flora catalana del senyor Cadavall, interessava en alta manera a aquest institut conèixer-lo abans possible les normes que definitivament haguessin d'adoptar-se, a fi de que, si l'obra hagués de canviar d'ortografia a mitja publicació, ni es vegés més tard condemnada a veure llum pública en una ortografia que per no oficial consideraria tothom defectuosa i donaria sempre un argument contra la desitjada generalització nacional de la reforma i unificació ortogràfiques proposada per l'Institut. Aquesta pretensió, que sens dubte per un lapsus va donar lloc a la interpretació d'Alcover que les normes ortogràfiques procedien d'una demanda de la secció de Ciències, va topar amb les objeccions tècniques i pràctiques que hi oposava precisament Alcover, el qual va ponderar les dificultats de l'estudi necessari per a la depuració i unificació ortogràfiques, que creu que necessiten llarg temps per preparar-se. No creu, doncs, que puguin de cap manera les tasques de la ponència donar-se per terminades en el temps dit, començos de novembre, com demanava Eugeni d'Ors. Fabra, que en aquell moment era aliat d'Alcover en el batibull de propostes de l'un i de l'altre dels membres de la ponència, no tornaria de Bilbao fins al novembre, i Alcover demanà que fins aleshores no tiressin endavant les tasques de revisió de les normes. Eugeni d'Ors contestà que, no judicant que la qüestió ortogràfica sigui de mena científica, sinó essencialment usual i convencional, opina que els estudis necessaris al plantejament de les principals qüestions han pogut ja realitzar-se i, de fet, s'han realitzat per persones d'alta competència, com el mateix senyor president de l'Institut Filològic i el senyor Fabra, i que res prova tant l'estat madur de la qüestió com el fet de que la primera part del comès de la ponència, el que pròpiament era d'estudi, hagués estat enllestit en tres sessions extraordinàries. Fins aquí l'acte. Tot seguit, Alcover insistí que tant ell com Fabra creuen necessari deixar transcórrer algun temps per donar a l'ànim dels seus companys de ponència la convicció de la utilitat de les reformes que projecten. I Ors replicà enumerant els perjudicis que l'estat actual d'anarquia ortogràfica produeix a les publicacions de l'Institut en general, donant a l'estranger una impressió d'una informalitat literària en la llengua. Pere Coromines, conciliador, proposà d'esperar Fabra, però sense deixar de continuar la feina i d'avançar-la per escrit. Finalment, l'Institut acorda, en vista de les anteriors manifestacions, encarregar oficialment a la ponència de normes ortogràfiques i gramaticals que activi la seva feina a fi de tenir-la terminada per a l'any nou. El treball previst s'allargà molt més i donà lloc a discussions i a tibentors de tota mena. Quan les normes foren enllestides, en bona part gràcies al savoir-faire de Prat de la Riba i al respecte a la por que li tenien els diversos implicats, Prat mateix els va donar la benvinguda en un article memorable de la Veu de Catalunya titulat Per la llengua catalana, en el qual resumia un cop més la seva visió de l'evolució del català i de la conveniència d'acabar amb la semi-anarquia imperant. No amagava que en fundar l'Institut d'Estudis Catalans, la Diputació, ell mateix en darrer terme, va encarregar primordialment a la nova corporació la missió d'estudiar i votar amb la intervenció de tots els elements de l'Institut normes ortogràfiques per a la llengua catalana, a l'entorn de les quals pogués fer-se la convenció, la unitat tan desitjada.
i demanava que tothom seguís en un exemple de solidaritat, de patriotisme, que ens disciplinarà i enfortirà per a més difícils empreses. El prec de Prat de la Riba, que tenia al darrere la Lliga Regionalista, la Diputació i la Mancomunitat, va tenir una acceptació immediata per part d'un bon nombre de publicacions i de catalanoparlants d'arreu. Topà, però, també amb una oposició molt superior a la que és costum de constatar, començant per un bon nombre de membres de l'Institut, que en general no gosaven expressar en públic el seu descontentament, i seguint per una nòmina inacabable d'escriptors i d'estudiosos. Els primers descontents, paradoxalment, eren Antoni Maria Alcover, que malgrat tot les defensà de primer moment a capa i espasa per fidelitat a Prat de la Riba, i Pompeu Fabra, que ja el 1914 redactà una proposta de reforma de les normes ortogràfiques publicada i estudiada recentment per Mila Segarra. D'aquesta proposta sortí el Diccionari Ortogràfic de l'Institut, aparegut el 1917 sota la direcció de Pompeu Fabra, que representava, en realitat, una reformulació important d'algunes de les normes de 1913 i que, per evitar conflictes en el si de la corporació, no tenia un caràcter oficial i definitiu, tot i que, a l'hora de la veritat, la secció filològica el considerà normatiu, cosa que produí el trencament definitiu amb mossèn Alcover, i una ofensiva generalitzada del sector antinormista encapçalat per Ramon Miquel i Planes. Al capdavall, però, s'imposà la voluntat unificadora, primer de la Mancomunitat i després del Consell de Cultura de la Generalitat de Catalunya. D'altra banda, el 1918, Pompeu Fabra publicà a la Biblioteca Filològica de l'Institut la Gramàtica Catalana, que esdevindria el vademecum complementari del primer diccionari ortogràfic i que oficialment tampoc no tenia un caràcter normatiu per les mateixes raons que ja hem exposat. La tasca encomanada a la secció filològica per Prat de la Riba va quedar enllestida, si més no d'una manera provisional, amb l'edició del Diccionari General de la Llengua Catalana, signat per Pompeu Fabra, aparegut a la Llibreria Catalònia de Barcelona a fascicles entre el 1931 i el 1932, en espera del diccionari que té en preparació l'Institut d'Estudis Catalans, una espera que s'allargà durant molts anys a causa de la lentitud de les oficines lexicogràfiques de la corporació i, sobretot, a causa de la Guerra Civil i les seves tràgiques conseqüències. La Diputació de Barcelona i la Mancomunitat no es van limitar ni de bon tros a promoure aquesta obra normativitzadora del català, sinó que van fer tots els possibles perquè fos utilitzada a tot arreu com a llengua pròpia de Catalunya, dins els estrets marges que permetien la legislació vigent a l'Estat espanyol i les escasses competències de què podien valer-se. Encara en temps de Prat de la Riba, el 22 de març de 1916, el Consell Permanent de la Mancomunitat va enviar un missatge al president del Consell de Ministres de Madrid en defensa dels drets de la llengua catalana, en el qual reivindicaven per a la nostra llengua la plenitud dels seus drets, la igualtat de condició amb les altres llengües espanyoles i, d'una manera especial, l'oficialitat en tota la vida pública interior de Catalunya, així en els organismes locals populars com en els centres i dependències de l'Estat situats en el territori de Catalunya. Aquesta petició havia estat ratificada recentment pel vot unànime de l'Assemblea de la Mancomunitat i, en compliment d'aquest acord, elevem a les Corts i al Govern la petició que sigui proclamada l'oficialitat de la llengua catalana en tota la vida interior de Catalunya, única manera que quedi garantit el ple respecte al dret dels ciutadans catalans en quant a l'ús de llur idioma es refereix. Aquests propòsits, evidentment, no arribaren a bon port davant la ceguesa del nacionalisme espanyol, però
fins que la dictadura de Primo de Rivera es troncà tot el moviment catalanista, es pogueren fer moltes passes positives que rebrotaren en nova força durant la Segona República. Moltes gràcies.